Arribada del món contemporani, la monarquia absoluta o poder absolut del monarca, per designació divina, fou la forma de govern més habitual a Europa Occidental i en altres parts del món, sota formes de govern similars. El califat, l'emirat, el shogunat. A partir de la difusió de les idees de la Il·lustració i les revolucions americana i francesa, la república s'ha configurat com l'alternativa a la monarquia, a la vegada que les monarquies s'han tornat progressivament constitucionals o democràtiques al llarg del segle XX. Però també en aquest segle, en el període d'entreguerres mundials, fou el moment de l'aparició d'un nou tipus de règim o sistema polític, el totalitarisme, ja sigui de dretes, feixismes, o d'esquerres, comunisme. I en el tram final del segle XX, l'islamisme ha donat lloc a règims polítics basats en les lleis i valors religiosos sense separació del poder polític i el poder religiós, en mans de la mateixa persona o líder polític i espiritual, és la teocràcia. Exemples de teocràcia serien l'Iran dels aiatolàs o el Vaticà en el cas de l'Església Catòlica.